El Foment ha fet un homenatge al president de la seva secció de billar, Anton Maimó. Es va organitzar un torneig de la modalitat de tres bandes amb la participació de 8 jugadors de Molins de Rei i d'altres indrets. Xavier Minguell, Jordi Limones, Miquel Casademunt, Marc Maimó, Narcís de la Rosa, Xavier Yeste, Joan Pineda i Joan Bouterín. El dissabte 12 es van jugar les eliminatòries i l'endemà les finals. El guanyador va ser Narcís de la Rosa. Després de premiar el campió, es va procedir a homenatjar a Maimó per la seva dedicació a l'entitat relacionada amb el billar. I també la seva el seu fill Marc i la seva neta Berta li van entregar una placa enmig d'aplaudiments i dosis d'emoció. Immediatament després, els juvenils de la secció de billar Foment van retre homenatge a la dona d'Anton Maimó, Núria Torner. Membres d'un altre club, el de Llinars, van voler reconèixer la tasca del seu company i amic i Anton Maimó va rebre la segona placa del dia. Tres persones van fer parlaments. El primer va ser el president del Foment, que va explicar la iniciativa de l'entitat. I la Junta Directiva, aquest any 2015, va establir doncs, fer uns reconeixements socials a les persones, i diria, més significades en les seccions de l'entitat. En aquest cas, doncs, estem parlant de la secció de billar. I ha decidit fer un reconeixement social a l'Anton Maimó i Cardús per la seva implicació a la societat, per la seva dedicació, per la seva honestitat i també perquè ha sigut una persona plenament dedicada al foment cultural i artístic. Des de l'Ajuntament, el regidor Anton Pedrola va destacar que persones com Maimó i entitats com aquestes contribueixen a formar bons jugadors. Fins ara, l'únic que reconeix que gràcies a persones com tu, que ens ajuden a que s'estengui l'esport, sigui la modalitat que sigui, arrel del país i arrel de l'exterior, d'internacional, comentaven que gent de... Avui hem tingut un campió mundial de billar, també. És català. Vull dir, la feina que, i la tasca que heu desenvolupat des de Quim Molins, a nivell de la federació, a tots nivells, heu ajudat a que avui en dia veiem a les taules aquestes un nivell i una qualitat del billar molt, molt elevada. El president de la Federació Catalana de Billar va reconèixer l'entrega de Maimó, però també la paciència i la tasca dels familiars dels jugadors i directius d'aquest esport. Aleshores, jo crec que realment l'homenatge a la família del billarista és important que es faci. I a més te l'han fet els nanos, o sigui, els juvenils, vale? Que és el futur. És el que ell s'ha preocupat també sempre portar... Bueno, el Narcís segur que també l'havies portat de passeig por ahí, vale? Per tant, ha sigut una miqueta homenatge. Ningú sap com ho ha fet avui per jugar com ha jugat i jo crec que sí, que ha sigut la il·lusió de fer-li l'homenatge a un segundo padre, a un segon pare billarístic, que ha sigut per molts jugadors a l'Antoni. Ha sigut pare, ha sigut directiu, ha sigut company de joc. Per això dic que això ha sigut un homenatge múltiple. La secció de billar es va fundar oficialment el 1958, quan va començar a competir a la Federació Catalana. Maimó era jugador i a partir de 1965 va entrar a la Junta Directiva i ha estat president fins a dia d'avui. Maimó va començar per recordar el seu pare i agrair el suport de la seva dona. Aquest homenatge jo volia compartir, ho l'haig de compartir en dues persones. Una és la Núria, la meva esposa, que ha estat la gran sacrificada d'aquesta història. Vull agrair-li la seva generositat, comprensió i paciència durant tots aquests anys. Aquest homenatge també és per tu. I l'altre és a la memòria del meu pare, fomentista de Socarrel, que amb el seu exemple em va inculcar els valors i l'esperit de servei al foment. Maimó va arribar a ser campió comarcal i gràcies a ell la secció compta amb la sala que data de l'any 1991 i les taules de joc actuals. El president també va adreçar paraules als seus companys. Llavors jo també volia agrair doncs, tots els diferents companys que han passat, que han col·laborat amb mi, perquè jo sol tampoc ho puc fer les coses. Per molta bona voluntat que tinguis, sempre necessites la col·laboració de gent. I per sort sempre n'he tingut, abans i ara. I bé, potser jo el que m'agradaria en aquest moment
era recordar dues persones que per mi doncs, han estat també una mica capdals en tot aquest tema. Una és en Francesc Ribot, el Cisco, que és el que d'alguna manera va fer que jo m'enamonés del billar. I després un altre que també voldria recordar és el Joan Torelló, que per mi doncs, va ser un amic des de l'adolescència que amb el seu caràcter engrescador era el dinamitzador d'aquí doncs, de la sala de billar. Maimó va destacar també que durant els darrers anys s'ha creat l'equip juvenil del Foment, el futur de l'entitat. Sempre hem intentat aquí apoyar-los i intentat doncs, que, a veure si podem treure jugadors, que després són els que d'alguna manera hi ha d'haver la continuïtat del billar. Sense ells ens quedaríem els mateixos i cada cop seríem menys. La continuïtat està doncs, amb aquesta escola de billar que tu ara estàs tirant endavant i que nosaltres aquí de moment en tenim quatre. Avui n'hi ha tres, però en tenim quatre que actualment són els que segueixen els cursets. Homenatge a Anton Maimó, el president de la secció de billar del Foment, que és estimat per tothom.